tots fem que les festes majors siguin segures. Vale, de les Terres de l'Ebre ho estem fent molt bé. Continuem el Bauruca amb les festes des d'Acollir. que les festes majors siguin segures. La Comissió de Bous de l'Ajuntament de Santa Bàrbara recorden que durant les tardes de bous s'ha de portar la mascareta obligatòriament. Dins la plaça de bous no es pot menjar, ni beure, ni fumar. Si ho necessiteu, podeu sortir a l'exterior. És important mantindre la distància. Baixo més perquè ja ho sé, perquè he anat allí i per això sé que
calés que l'han fotut fora està aquí baix. Hòstia, la teua! Pesetero! Gitano! Gràcies. Bueno, és igual, que tingui bona relació en esta ja diu molt d'ell. Me fa, què, com va la faena? I jo, molt bé. Cobro més que tu i treballo a la meitat. Cada dia som uns vegades. Si la veu com d'home. Cada volta som sol, tots. Tots. Déu-n'hi-do. I és així gran com jo, És igual d'alta que jo. Ja no s'ha de galla, no s'ha de galla. Vaya bicho. L'animal, Sí. amb sa llança. Ja l'he fet ja. Mira'l, pues sí, al final. Puri! Vale. Vamos, de trillizos.
a París. Pues al menos este. Yo tampoco. La Comissió de Bous de l'Ajuntament de Santa Bàrbara recorden que durant les tardes de bous s'ha de portar la mascareta obligatòriament. Dins la plaça de Bous no es pot menjar, ni beure, ni fumar. Si ho necessiteu, podeu sortir a l'exterior. És important mantenir Ahora que si no me quedaría más remei, igualmente con 100 ¿sabes? Pero ahorrarme el disgusto. Esta es la última. ¡Ole, ole! Trabajado 20 días. 24,